és el que, amb el que crec ara té més a veure amb un procés, no? Com quan estàs a la banyera i portes 5 minuts, portes 10, portes 15, la pell es va afluixant, no? I a poc a poc la pell cada cop està més tubeta. Jo crec que els homes venim amb una cuirassa molt gran, amb una desconnexió molt gran, i necessitem un temps i trobar el nostre ritme en tot aquest procés d'anar cap a dins. La identitat que visc en mi com a home. Bueno, la idea que tinc de mi com a home i la relació que tinc amb mi com a home. Entenent que aquí hi ha un munt d'interferències fruit de patriarcat i un munt de ferides. Llavors, aquest seria un dels aspectes per mi important, anar a trobar aquestes ferides que carreguem com a homes i poder anar reparant-ho.